Aquesta reforma de les pensions ha estat acompanyada d'un bombardeig de propaganda, amb una total manca de debat real i honest de lo que ens estem jugant. El govern espanyol, els governs autonòmics i la patronal ja s'han encarregat de que sigui així. Els seus portaveus, la majoria de mitjans de comunicació, editorials, pàgines d'economia i oros tertulians s'han limitat a repetir el que els agrada als seus patrons. Tots han difós l'argumentari de l'envelliment de la població i la inevitabilitat de la retallada d'aquest dret històric assolit pels treballadors i treballadores. Poquíssimes veus crítiques han arribat al públic. No ens expliquen com ens ho farem per treballar fins als 67 anys si amb prou feines ens poden mantenir avui en dia les faenes més enllà dels 50. Ni una paraula del fet que el sistema de la seguretat social avui té superàvit i no és cert que n'hi hagi cap risc de col·lapse. Ni una paraula del fet que la reforma i el fet que suposarà no serà només un allargament dels anys a treballar, sinó també un enduriment de les condicions mínimes per a rebre la prestació. Ni una paraula han dit els mitjans de comunicació de que la reforma suposarà una rebaixa efectiva de les prestacions entre un 20 i un 30% per a tots i totes i que afectarà especialment als sectors més empobrits o amb dificultats per a tenir feines indefinides. Ni una paraula sobre el fet que les insuficients pensions actuals, avui dia als Països Catalans, més de la meitat dels pensionistes viuen per sota del llindar de la pobresa. Ni una paraula sobre les alternatives que permetrien garantir unes pensions més dignes, cosa que passaria per deixar de privilegiar fiscalment els més rics. Ni una paraula de les polítiques fiscals que afavoreixen les pensions privades, amb desgravacions fiscals, mentre se'ns diu que no n'hi ha diners per al sistema públic. Ni una paraula tampoc d'aquesta ajuda de l'Estat als bancs en forma d'amenaça a les pensions públiques i d'impuls dels plans privats que donaran suculents beneficis. Perquè són els bancs, no ens enganyem, l'hegemònic sector financer qui ha guanyat fins ara, i dic fins ara, aquesta batalla de la crisi. Ha estat el govern espanyol, el del PSOE, el que ha dut a terme una fugida endavant amb polítiques ultraliberals encara més agressives. El govern espanyol és el que està impedint el control de les activitats fraudulentes dels bancs. És el govern espanyol, la delegació que tenim així, el que està vetant polítiques de despesa pública per al foment de les infraestructures. És el govern espanyol el que està impedint l'enfortiment de l'economia productiva i l'augment de l'ocupació. Continua sent el mateix govern espanyol el que està desmantellant l'anomenat estat de benestar, començant pel sistema de pensions i després vindrà l'ensenyament i la sanitat. Si seguim per aquest camí, companys i companyes, els nostres fills, les nostres filles viuran pitjor, més endeutats, amb feines més mal pagades, amb menys drets socials. Però el futur, companys i companyes, no està escrit enlloc. Dependrà de l'oposició que es troben, de la lluita que siguem capaços de dur a terme, de la força amb què responguem. I n'hi ha exemples. Avui mateix n'hi ha una vaga general a Euskal Herria, s'ha convocat també a Galícia, a Barcelona també s'estan duent terme, i arreu d'Europa i d'altres països del món s'estan duent lluites com la nostra. Aquestes mobilitzacions, al marge dels dos sindicats majoritaris, que ja sabem el que han fet avui, pactar a la rebaixa amb l'estat espanyol, són un primer pas esperançador i que marquen el camí que d'ara endavant hem de seguir en defensa dels drets bàsics dels treballadors i de les treballadores. Endavant!